tremenda. Dígame fort, esta cosa es tremenda. Pero vida real, tengo una última, y será tan fuerte. Esta cosa es tremenda. Buena. Asseguren que la decisió és anticonstitucional perquè priva els valencians d'un mitjà de comunicació en llengua pròpia. Les conseqüències les greus es van silenciar en la investigació d'un accident també en... És el resultat de l'acció d'un govern incompetent. És el No, en una actitud indigna per a una televisió pública que havia d'haver estat al costat dels seus ciutadans. Una vida real, sin frente. ¡Ara!
Bona nit!